Aigües de Terrassa, BBVA, Circutor, Factor 4 i Maití patrocinen l'arribada del Patxa Xiu-Xiu. Què tal? Benvinguts al programa especial que oferim des de Canal Terrassa Vallès amb motiu de l'arribada del Patxa Xiu-Xiu a la nostra ciutat. Puntual a la seva cita, dia 26 de desembre, dia de Sant Esteve, el Patxa arriba amb aquest tren, amb el tren que arriba directament des de l'Orient, el tren de les 17:38 minuts de la tarda, una mica abans del que és habitual, arriba a l'estació de Nord de la Renfe. La banda de músics que no deixa de tocar la sintonia del Patxa Xiu-Xiu i que està a punt de trepitjar la nostra ciutat. Seran les autoritats qui rebran l'emissari de Ses Majestats els Reis d'Orient, encapçalats per l'alcalde de Terrassa, el senyor Jordi Ballart, qui ara mateix saluda el Patxa Xiu-Xiu, que ja trepitja l'estació del Nord de Terrassa. Primeres paraules que intercanvien l'alcalde de Terrassa i veurem si en els propers minuts podem parlar amb el Patxa Xiu-Xiu. Se saluden també amb el regidor de Cultura i el president del Centre Cultural al Social de Terrassa. Amb el permís de l'alcalde i del president del Centre Cultural Social, Patxa, benvingut de nou a la ciutat. Gràcies. Com ha anat el viatge? Molt bé. Estic molt cansat per això, però ha valgut la pena. Renfe m'he enterat que estan de vaga, però bueno, són canvis d'última hora. I aquí estem, l'important és que estic aquí un altre any i amb molta feina. Benvingut de nou a la ciutat. Comentaves, molta feina. Com s'han portat aquest any els nens i nenes de la ciutat? Hi ha de tot. Sempre hi ha de tot, però veig que hi ha una millora respecte a l'any passat i això és bo. Doncs molt bé, no l'entretenim més perquè té moltíssima feina, l'esperen molts nens i nenes i molta sort. Moltes gràcies, igualment. Doncs aquestes eren les primeres paraules del Patxa Xiu-Xiu, només trepitjar l'estació del Nord de la Renfe de Terrassa. El Patxa Xiu-Xiu que comença a saludar les primeres persones encara dins de l'estació de la Renfe, aquesta estació del Nord, on s'hi han aplegat molts nens i nenes per donar, com veuen en aquestes imatges, les primeres cartes que el Patxa Xiu-Xiu ja posa dins de la seva saca. El Patxa Xiu-Xiu que surt de l'estació del Nord de la Renfe, li fan un passadís d'honor als seus ajudants
i comença a rebre també les primeres cartes dels terrassencs i terrassenques que estaven a fora d'aquesta estació. Realment, molts i molts terrassencs que s'han acostat fins aquí desafiant el fred, una tarda molt, molt freda, la d'aquest 26 de desembre, d'aquest dia de Sant Esteve, aquí a Terrassa. Com veieu, el patge xiu-xiu que es fa un fart de recollir cartes dels nens més petits, però també de pares i de gent gran. El patge que recull les últimes cartes abans de pujar al seu carruatge. Un carruatge que l'ha de portar fins al Raval de Montserrat, un recorregut que no ha variat respecte a l'any passat. Comença aquí, en aquests precisos instants, a l'estació del nord de la Renfe i passarà per molts carrers del centre, el carrer Camifondo, el carrer Teatre, el carrer Sant Pau, el carrer Font Vella, arribarà a la plaça Vella, passarà pel carrer Major, el portal de Sant Roc, la Rambla d'Egre i claurà el recorregut, com dèiem, al Raval de Montserrat, on es dirigirà als assistents. L'expedició del patge xiu-xiu que ja ha sortit de l'estació de la Renfe, com veuen, saluda els assistents, una expedició encapçalada per la banda de músics, els seus ajudants i finalment, com veuen, el patge xiu-xiu a sobre del carruatge rebent les cartes de tots els nens i nenes. La saca del patge xiu-xiu, ja ho veuen, que no deixa de rebre cartes i comença a omplir-se de gom a gom. Diem comença perquè tot just estem al principi del recorregut que l'ha de portar fins al Raval de Montserrat.
el Patge Xiu Xiu, que segueix el seu recorregut, i anem a parlar amb nens i nenes que l'estan esperant. Anem a veure, vosaltres com us dieu? Mercè. A veure, Mercè, què li has demanat al Patge Xiu Xiu? Un joc per ballar de la Wii. Què més? No sé... jocs per pintar o pintures. I la mare què ha demanat? Ui, jo... Colònia. Colònia? I tu com et dius? Helena, què li has demanat al Patge Xiu Xiu? Un mono que li dones el biberó i fa... Molt bé, doncs ens quedem a veure com li dones la carta, vale? Som al carrer Fontvella, som amb el Marc. Hola, Marc. Hola. A veure, tu ja li has donat la carta, no, el Patge? Sí. I què li has demanat? Una Nintendo Neo 3DS, el joc Super Smash Bros, Ataque Vampiro, Laberinto, La Joya de la Serpiente, Lego Ultra Agents Furgo Base, Lego Arctic Cristal de Gel... Ui, li demanes moltes coses, eh? Rubí Omega i Pau Albon. Carai, t'has portat molt bé o no aquest any? Més o menys. Més o menys. Home, per les coses que demanes ja et pots haver portat bé. Sí. Molt bé, Marc. Doncs esperem que et portin totes aquestes coses, vale? Val. Que mal està la cosa, eh? Papo. A veure, anem a preguntar a més nens i nenes que estan esperant al Patge Xiu Xiu. Hola, què tal? Com et dius? Jaume, què li has demanat al Patge Xiu Xiu? Un futbolí, un teclat i una capsa de carreres. T'has portat gaire bé o no, aquest any? Sí. Sí? Sí. Ho dius una mica dubtós, eh? Sí. Sí. A veure, per aquí, com et dius? Mònica, com t'has portat aquest any? Bé. Sí, la mare ho corrua. Sí, molt bé. Força bé. Oi que sí, que és molt bona nena? Què li demanes al Patge Xiu Xiu? Què li demanes? Tres vestits. Un? Un vestit. Un vestit. Un vestit, una disfressa. Anem cap aquí, a veure, com et dius? Gerard, què li demanes al Patge Xiu Xiu? Una guitarra, uns guants de porter, unes botes de futbol. A veure, la mare, s'ha portat gaire bé o no? Molt bé, s'ha portat molt bé. Mentre el Patge segueix el seu recorregut i ja enfila cap a la plaça Vella, recordem les visites que té programades el Patge Xiu Xiu durant aquests dies. Començarà demà, dia 27 de desembre, al Club Egara, a l'Atlètic de Terrassa i al Casal Cívic de les Fonts. El dia 29 serà al FUPAR i al Centre Parroquial Sant Cristòfol. El dia 30 visitarà el Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya i el Centre Cívic Abelí Estranger. Ja el 2015, dia 1 de gener, serà al Saló Juguem i al Recinte Firal de Terrassa. El dia 2, atenció, visitarà les nostres instal·lacions, els estudis de Canal Terrassa Vallès i l'equipament socioesportiu La Cogullada. Dia 3 de gener serà el Casal Cívic de Can Tossell i el Parc Vallès, i el dia 4 el Centre Cultural i Social, i com no podria ser d'una altra manera, el dia 5 amb la cavalcada de Ses Majestats els Reis d'Orient. La plaça Vella engalanada amb els llums de Nadal, un dels llocs, un dels indrets on el Patge Xiu Xiu rebrà més cartes dels molts terrassencs que han decidit sortir al carrer avui per donar les cartes al Patge Xiu Xiu, que les entregarà finalment a Ses Majestats els Reis d'Orient. Ai.
Guaita, guaita. Feu això. Va, que ja ve per aquí, eh? Perdoneu, sisplau, que us podríeu deixar perquè ja passi per aquí davant d'elles. Esteu treballant, oi? El patge xiu-xiu que, com veuen, ja ha sortit del carruatge i ara sí que rep les últimes cartes abans de tensar-se cap a l'atri de l'Ajuntament. Molts terrassencs s'han acostat fins aquí, fins al Raval de Montserrat, per saludar, per veure i ara també per escoltar el patge. I és que en els propers minuts dirigirà unes paraules a tots els assistents que s'han dirigit fins aquí, fins al Raval de Montserrat. Ja van escoltar la sintonia de la banda del xiu-xiu i ara sí que el patge es disposa a dirigir unes paraules a tots els assistents. Escoltem-lo als micròfons de Canal Terrassa Vallès. Estimats nens i nenes de Terrassa, un any més torno a ser aquí amb vosaltres. Ja fa més de 60 anys que les majestats m'envien a Terrassa per preparar la seva arribada i recollir les vostres il·lusions. Com sempre, en arribar a la ciutat, he vist un munt de cares conegudes que m'han acompanyat fins aquí, a l'Ajuntament. Mentre preparava l'arribada, pensava en com em trobaria a la ciutat, després de les fortes ventades que heu patit. I veig que heu treballat de valent per tornar a la normalitat, i això m'agrada. També m'he assabentat que enguany Terrassa serà ciutat gegantera. I em fa molta il·lusió que ompliu els carrers de música, balls i tradició. A tots els que aquests dies vindreu a veure'm, m'agradaria dir-vos que m'escriviu una carta ben bonica o que em feu uns d'aquells dibuixos que vosaltres sou fer bé també. Ah, i recordeu fer bondat de la bona. Encara sou a temps de que jo escrigui el vostre nom a la llibreta blava. Ara ja tinc ganes de seure-us a la meva falda i de dir-vos alguns consells a cau d'orella. Rebeu, mentrestant, de part de ses majestats, una abraçada i un petó ben fort. Us estimo tots! Amb aquestes imatges ens acomiadem. Recordin que nosaltres tornem el dia 2 de gener amb una programació especial per la visita del patge xiu-xiu als nostres estudis de Canal Terrassa Vallès i el dia 5 amb la cavalcada de ses majestats els Reis d'Orient. Fins aleshores, moltes gràcies per la vostra atenció i, com diu el patge xiu-xiu, feu bondat de la bona. Aigües de Terrassa. BBVA. Circutor. Factor 4 i Maití patrocinen l'arribada del patge xiu-xiu.